Integrada per Esquerra Unida del País Valencià, el Bloc Nacionalista Valencià, Esquerra Republicana i els Verds. Compromís celebra a Elx l'acte central de tancament de campanya. Bona nit, final de campanya per a Compromís pel País Valencià. Esta coalició d'esquerres celebra este últim acte durant aquestes 2 setmanes a Elx i ho fa de la forma més festiva, amb música. Tot això atenent també a la part més formal d'este acte que començava a les 10:30 de la nit, amb l'arribada dels candidats, dels caps de llista. La candidata a la presidència a la Generalitat, Glòria Marcos, i el número 2 de la llista per València, Enric Morera. Esta és l'última volta en què este partit pot demanar el vot per a les eleccions que tindran lloc este diumenge. Els homes i les dones de l'esquerra. I el que sentirem ara podríem dir que és el missatge final de campanya, com argumenten tant Enric Morera com Glòria Marcos perquè s'ha de votar esta formació, esta coalició d'esquerres, Compromís pel País Valencià. Escoltem primer Enric Morera i en segon lloc Glòria Marcos. Demanem un vot important per al Compromís perquè és la garantia d'un nou govern. Un govern que no enganye, que no manipule. Volem un nou govern que actuï de forma transparent, de forma austera, que no, la política no està per a enriquir-se uns poquets. Per això el vot al Compromís és el vot de la il·lusió, d'un nou govern que farà possible polítiques per a tots i totes, per a l'educació pública, per a la sanitat, per acabar en els barracons, per acabar en les cues d'espera. Per tot això és necessari un vot decidit per al Compromís, perquè és un vot per al valencià, per al territori i per a un estatut més avançat. Estem convençuts que el Compromís és l'opció més útil i que n'hi ha partida. Si n'hi ha un vot decidit i massiu important al Compromís, n'hi haurà canvi. Per això reclamem aquest compromís també de la gent que ens estigui mirant per a passar aquesta pàgina negra de 12 anys de PP. Necessitem un canvi i aquest canvi ve de la mà de Compromís. El Partit Popular continua intentant criminalitzar el Compromís per al País Valencià. Però nosaltres estem convençuts i convençudes que anem a ser crucials per a canviar les polítiques de la Generalitat. Nosaltres demanem el vot a la gent d'esquerres, als nacionalistes, demanem el vot als ecologistes, demanem el vot a totes les persones que vulguin canviar les polítiques, però també que es governe d'una altra manera. Contra el PP de la corrupció, contra el PP de la mentida, contra el PP que ataca els drets bàsics dels valencians i valencianes, nosaltres som la il·lusió. Nosaltres volem canviar les coses. Tenim un compromís amb el país, tenim un compromís amb el territori, tenim un compromís amb la llengua, tenim un compromís amb l'ètica, que és el referent necessari per a tindre una democràcia de qualitat. Per això vos reclamem el vot, perquè el compromís som la il·lusió, la fortalesa, la capacitat de fer les coses d'altra manera. Queden poques hores. Continuem conreant aquesta il·lusió de que el canvi és possible, però és possible per l'esquerra, i l'única esquerra que pot canviar les coses és el